us presento el vi negre del mes de maig. Es diu Mèrula, anyada 2016. És un vi del Penedès fet per un celler que es diu DG Viticultors, que és un celler que tenim diversos vins seus aquí a la botiga i ens encanta. És un gran celler, realment estic molt content d'oferir-vos aquest vi. És un celler que fa vins dolços espectaculars i uns escumosos també. Però bueno, avui parlem del seu negre. Això és un merlot 100%, d'acord? Té criança, té un any de bota, però després també té repòs, diversos anys de repòs en tancs d'acer inoxidable. Per tant, la bota hi és, però no és el que domina. Tenim un vi de potència, de fermesa, de sequetat, però de frescor també. Per què hi ha aquesta frescor? Perquè això està fet a la serra de Montmell, que seria baixant l'autopista, passant Vilafranca, tota la serra que queda a mà dreta, que puja fins a 700-800 metres d'alçada, això està a uns 600-600 i pico d'alçada. Per tant, tenim aquesta frescor natural i també la manera de elaborar el celler. És un celler que també treballa amb mínima intervenció, és un vi, per tant, per prendre això amb carns, amb arrossos potents, amb formatges curats, per exemple, i amb nas trobareu molta maduresa, fruita madura, després va apareixent una miqueta de fruita més vermella, una mica més de frescor, i en boca és on notarem aquesta frescor. Val? Per tant, és un vi que penso que és adient per aquesta època de l'any, perquè té potència i alhora frescor, no us carregarà. Trobo que és un gran vi, penso que és un encert per aquest mes, i res, espero que us agradi, ja em direu el què.